La Carol Priego s'encarrega de gestionar el projecte Mares a Cielos, una programació de tallers artístics que es fa al Centre Penitenciari de Joves de Quatre Camins. Aquests dies, a la Biblioteca de Can Pedral s'hi poden veure les obres que han fet 17 interns i 17 voluntaris del projecte. Per crear les seves obres han fet servir la tècnica de la cianotípia. I sobretot per repensar el que és la persona que està en un centre penitenciari, repensar la identitat, repensar el concepte d'una segona oportunitat i repensar sobretot el rostre, perquè són persones que estan privades de llibertat però alhora també privades de la seva pròpia imatge. No pots tenir una imatge immediata de tu mateixa, no et pots veure cada dia amb una foto del mòbil. La cianotípia és una tècnica del segle XIX amb la qual es va fer el primer fotollibre de la història. Aquesta mateixa tècnica ha servit al Centre Penitenciari de la Roca per aprofundir en l'expressió artística dels interns. Els hi va interessar molt perquè és una cosa que és una tècnica fotogràfica molt manual i al final compta també amb un factor que és el factor de la màgia, el factor de la sorpresa, perquè la cianotípia l'has de preparar a les fosques i després surts a la llum del sol i veus el resultat final, veus si la imatge que tu estaves pensant que es quedaria s'ha quedat o no s'ha quedat. Aquests dies també es poden veure exposicions del panoràmic a la Duveria i al cinema Edison.